el partit difícil com ja esperàvem. Tots els partits a fora seran molt complicats i més contra els equips que es juguen a la permanència. Ells han sortit molt bé, ells han sortit molt enxufats, molt concentrats. Nosaltres ens ha costat molt entrar en partit. La primera part no hem estat. I la segona part, quan hem ajustat línies defensives, hem estat a dalt, ens hem ajudat molt més. I ens han entrat els crits perquè no hem ficat tot el que nosaltres podem arribar a ficar. Ens hem ficat dintre partit, però ja és massa tard. Llavors, aprendre la derrota una vegada més, aquestes coses poden passar i res, ara a tornar a casa, que és on ens realment ens hem de fer forts i guanyar Sant Feliu. Bé, agrair la grada que ha vingut aquí a Sants. Ens ha recolzat sempre des dels moments més bons, els moments més dolents, també, i és d'agrair que tota la gent de Menorca hagi vingut aquí a animar-nos, a recolzar l'equip, a estar amb nosaltres. Ho apreciem molt i realment hem de tornar-los aquesta energia que ens transmeten. I res, per la resta, demanar el suport, com sempre demanem al partit de casa contra Sant Feliu, que és un partit que més que mai necessitem la gent i més que mai segur que no ens fallaran. I nosaltres no fallarem.